Avui Ford ens ha convidat al circuit de Castellolí a provar 3 dels seus models més esportius. Són el Ford Fiesta ST, el Ford Focus ST, amb 2 variants, una dièsel i una de gasolina, i el famós Ford Mustang amb les seves 2 variants, el motor EcoBoost i el V8, el famós americà, de 5 litres. Anem a veure què tal es comporten. És més sensació racing que no pas amb el Mustang. És 160 ara. Sí, sí. Sí, quasi la mateixa velocitat del Mustang. Mira com li marxa. Aquesta curva no era de segona, és de tercera. Sí. Lliscant. La meva sensació com a copilot també amb el Fiesta Ha corregut el mateix que el... 175. Sí. Té un soroll maco d'escape també, Sí. T'has connectat el control d'estabilitat? Sí. Per això és millor que tant. Plegat sense mà de la palma. Mola molt però la sensació del Fiesta amb aquelles rodetes. Va dins. Només aixecant una miqueta entrem. Consumo medio 23.9. Sembla una emissora de ràdio, el consum.
Hem arribat al final d'aquesta experiència fantàstica, la qual ens ha convidat fort a provar aquests 3 models, però el senyor que té més mans aquí, que els ha provat i que en podria treure conclusions més profundes que jo, és en Josep Jaume. I bé, explica'ns una miqueta què t'ha semblat cada un. Comencem pel més petit, el Ford Fiesta, què t'ha semblat? Moltes gràcies per lo de les mans, Ferran. El Ford Fiesta, el petit, m'ha semblat realment sorprenent. O sigui, no m'esperava que un cotxe d'aquestes dimensions donés les sensacions esportives que realment hem arribat a viure dintre del circuit. És un vehicle sorprenent, que reprèn, que puja de voltes amb molta facilitat, que pots jugar amb ell, que entra molt bé, que pots fer despenjar la part de darrere amb una conducció esportiva. És un cotxe que realment m'ha sorprès molt gratament. Clar, perquè teníem com el cotxe petitonet, no?, el de l'experiència, però, ostres, el que dona més sensacions de rally, que a nosaltres ens agrada. Sí, i tant, i tant, i tant. Realment ha sigut el cotxe, és un cotxe escola excel·lent pels que us agrada més les prestacions pures. Bé, ara passem al Focus ST, que ja porta un temps al mercat. Ara ha sortit ja la versió RS amb tracció a les 4 rodes, més de 300 cavalls, però bé, aquí ens han deixat provar l'ST. Què t'ha semblat? M'ha semblat un cotxe molt equilibrat, o sigui, és un cotxe amb molta cavalleria, amb moltes prestacions, que accelera superbé, però que a més té una velocitat de pas en curva molt alta, que se subjecta molt bé i és molt neutre, molt noble a l'hora de jugar amb ell. Evidentment, si jugues amb els pesos, pots fer-lo marxar de davant, de darrere, com tu vulguis, però no d'una manera tan exagerada com, per exemple, el Ford Fiesta. És un vehicle molt complet i que segurament aquest nou de 4 rodes motrius ha de ser espectacular. A mi m'ha tocat provar la versió dièsel i he patit per intentar perseguir els companys que anaven amb la versió de gasolina, però bé. I ara parlem de la bèstia, no? De la bèstia Mustang. Què? Què hem de dir? Bueno, hem de parlar dels 2 motors, perquè tenim l'EcoBoost, que és el motor petit amb turbo per intentar consumir una miqueta menys, i després... Home, Ferran, hem de dir que hem estat pujats sobre una llegenda, com és el Mustang. Llavors, tots sabem com és el comportament d'un cotxe americà. Ens esperava, jo almenys, un comportament no tan esportiu com un esportiu europeu, i realment m'ha sorprès. L'EcoBoost, per unes prestacions que encara discretes, Déu-n'hi-doret, però sobretot el V8. El V8 et dona realment unes prestacions i unes sensacions de GT. I és un vehicle que pots anar molt ràpid amb ell i si ho desconnectes tot, tremendament divertit. Passa que aquí no ens han deixat una mica perillós? Sí, perquè aquí eren molts i s'havia d'anar amb compte, no fer gaire el gamarús, no vagi a ser que ens acabéssim per la terra, perquè això corre i molt. Bé, doncs fins aquí aquesta prova, alguna cosa més a afegir? No, res més, que s'ha de conduir amb compte per carretera i que si voleu provar-los a fons heu de fer com nosaltres, venir aquí als circuits, que per això els tenim a casa nostra.